L'interès del museu en realitzar aquesta exposició de producció pròpia és continuar treballant en el coneixement de tot un seguit de nissagues i de terrissers bisbalencs per augmentar el coneixement que tenim de quina ha estat la història de la ceràmica de la Bisbal. En aquest cas ha sigut la nissaga Ullera Sala, una família oriunda de Breda i especialitzada en la fabricació d'olles i cassoles, i que al llarg de 6 generacions van estar treballant a la Bisbal produint aquest tipus de peces. Fins que l'últim terrisser de la nissaga, en Carles Sala Mitjà, va decidir canviar aquesta producció i dedicar-se més a la ceràmica artística. Per tant, l'exposició que nosaltres hem preparat intenta explicar aquestes dues vessants. Jo vaig veure que la ceràmica aquesta, diríem, que jo feia, de les olles, cassoles, tot això, no anava gaire a l'hora, en el sentit que es convertiria amb el temps en una ceràmica de subsistència. En canvi, la ceràmica que jo veia que es feia per Europa, que era el gres, la porcellana i tot això, això sí que tenia futur. I va ser com jo vaig decidir trencar amb tot aquest tipus de ceràmica tradicional i endinsar-me ja amb aquestes noves tècniques i terres, gres, porcellana i tot això. Com jo tenia el gran avantatge que ja tenia, diríem, l'ofici, doncs me va ser molt fàcil després només captar, diríem, les tècniques, colors, esmalts, forns, d'aquest altre tipus de ceràmica que aquí no es feia. El qual això va comportar tota una sèrie de peces que sí que tenia èxit a Europa. Però aquí sí podeu veure el resultat de totes aquestes tècniques que jo, en el recurs de 81 anys, he pogut assolir.